primera mà l'experiència Connecta't a la Tecnorevolució que es fa aquí al Cosmocaixa. Aquesta experiència és feta a mida pels titulars del carnet jove, guanyadors d'un sorteig, i això comença ara. Quants anys tens? Hola, 18. Hola, em diu. Com has arribat avui fins aquí? Què t'hi ha portat? Bueno, vaig veure que sortia el sorteig a la web del carnet jove, vaig decidir apuntar-m'hi i mira, semblava interessant l'exposició. I les preguntes del qüestionari molt difícils o res? Bueno, alguna no sabia, però bueno, tot és buscar-la. Què t'interessa a tu d'aquesta exposició? El tema de robòtica. Què estudies? De fet, estic fent un grau superior d'informàtica, de desenvolupament d'aplicacions web. I amb qui has vingut? Amb el meu company. Ah, mira. A mi m'encanta robòtica. Estic estudiant enginyeria. De què? Electrònica i automàtica. Soc bastant fanàtic de tot el tema de tecnologia i tot, i mira, volia veure de què anava. Friki? La Tecnorevolució és una exposició interactiva que pretén donar a conèixer les tecnologies convergents, que són la nanotecnologia, la biotecnologia, les tecnologies de la informació i de les comunicacions i les ciències cognitives. Hola! Hola, què tal? Què fem aquí asseguts ara? Doncs estem aquí esperant que ens faci una foto molt estranya, que és una foto que, ens representen en sorres. Qui representa? Un robot. Els titulars del carnet jove gaudeixen de l'entrada gratuïta al museu, exposicions temporals com la Tecnorevolució i exposicions permanents. També tenen un descompte del 50% en activitats de pagament, com per exemple el planetari. Aquí el que provarem ara, saps com va? No, més o menys sé que mirant com actues, depenent si escoltes música rock o si escoltes música clàssica. Com actua el teu cervell, no? Sí. La ona cerebral, quina és la que s'activa sí. en funció de la música que escoltes. A tu el carnet jove per què el fas servir, a part per venir aquí al Cosmocaixa? Amb la família, quan anem a algun lloc, quan anem a museus o a diferents llocs, sempre el portem, i a concerts i tot. Hola! Hola! Per què heu decidit venir avui al Cosmocaixa? Sincerament no teníem res a fer un dissabte per la tarda i ens hem animat, ja que amb el carnet jove hem buscat les activitats a la pàgina web i hem vist que al Cosmocaixa l'entrada sortia gratuïta i és una bona manera de passar un dissabte. Amb què us quedeu al final tota aquesta exposició? Bueno, a mi m'ha agradat com treballen totes les tecnologies juntes, no? Sobretot la part cognitiva, com es relacionen amb el cervell i amb les persones. Bueno, a mi el que més m'ha agradat és el de moure coses amb la ment, no? A mi el que més m'ha agradat ha sigut el desenvolupament de les calculadores i des del primer ordinador, que va ser l'Abacus, fins a l'últims ordinadors i smartphones. I ara toca anar al taller, em sembla, no? Sí. Que com es diu? Crec que era robot, sí. El taller Robot i no robot va ser una activitat exclusiva pels titulars del carnet jove participants en aquesta experiència. Al taller van conèixer tot tipus de robots i van poder experimentar amb ells. El robot el que feia era començava a anar per les línies negres perquè diferenciava entre blanc i negre. I llavors quan el tornàvem a posar al principi, ell ja havia reconegut el camí que havia traçat al principi i ja anava directament sense trobar molts obstacles. Li farem un camí nou i intentarem que es perdi una mica fins a arribar al final. Com es deia el robot aquest? 3PU, sí. 3PU. Home, els robots són interessants, m'agraden bastant. En voldries tenir un? O en tens un? Home, en voldria tenir un, tenir-ne no en tinc cap, però tot arribarà en algun moment. D'aquests petits que hem vist aquí, quin t'ha agradat més? Doncs aquest que segueix la línia és interessant. I si us pregunto, ara ve la pregunta allò d'examen, quines són les tecnologies convergents? Me la sabeu dir? Totes o alguna? Ostres! És que ens hem perdut la definició de convergents. Clar, que heu arribat tard, és veritat! Nanotecnologia, Biotecnologia, ciències cognitives. TIC, les ciències de la tecnologia i la informació. Que aplicats, no? Doncs això es mereix un premi, per suposat que sí. Dani? Un pack jove, per vosaltres! moltes gràcies. Sí, tant. Clar que sí.